Hola, pescaditos. Mira, anem, Paulet i jo, anem cap a Barcelona, que anem a veure una obra de teatre, que es diu Amics Íntims. I anem a veure, bueno, és que ho dirigeix l'Òscar Molina, que és un amic que conec des de fa molt temps, i li vaig dir, ah, pues vinga a veure, t'importa que... Vinc a veure la teva obra, t'importa que faci algun vídeo pel meu canal de YouTube? Ah, vale. L'Òscar Molina és actor i director. Com a actor ha sortit a grans sèries com és La Riera, a TV3. Ha sortit també a Laberint d'Ombres, Cor de la Ciutat, Vent del Pla... I després a Espanya ha sortit a sèries com Gran Hotel. I també ha sortit... Acuéntame. Bueno, us deixo... Bueno, segurament ara arribarem a Barcelona i us deixo amb el vídeo. Molt bé, passaran els anys. Passaran més de mi any. Això. Em coneixes tu? M'acabo de colar aquí i estan els actors aquí preparats. Porten 2 mesos en cartell, aquí al Teatre Gaudí. Molt bones, Òscar, com esteu? Molt bé. Què m'has de comentar? A veure, com ha anat l'obra? Bueno, tu l'has vista, no? Sí, jo l'he vist, però jo després faré la meva... Faré el meu anàlisi. Jo feia molt que no venia i ells em renyen molt perquè em canvia. Que no vens. Ho trobo que el Diri ha de deixar una mica. Feia dies que no venia i avui ha vingut. Havíem dedicat, també. Ha vist canvis, ha vist coses noves, que no ens ha dit res. Ara ja tenim. No, s'han fet l'obra. No, l'han millorat. Sí. Què deu fer? Són fills grans, ja saben com fer-ho i ja s'han fet fer-ho. I funcionarà perfecte. Bastant. Tot l'actiu. Què t'anava a dir? Això t'anava a preguntar. L'obra que és autobiogràfica? No, això l'obra és... L'autor, on està l'autor? L'autor ha marxat. No, és de l'Ever, però parla d'aquesta sensació del pas del temps, de la sexualitat amb les parelles que porten molt temps, que compta més si l'amistat, si la sexualitat, el valor d'estar junts i, a més, un gran projecte, que són 2 parelles amigues, que volen ser, que veuen que seran grans d'aquí poc i volen potser estar junts en una vivenda compartida, i aquest és el gran projecte, no? Llavors és cap on anem una mica amb aquestes parelles i aquesta vitalitat, no? I fins ara, quan la gent, els fills ja no els tenen, on van a parar? Ja està, és molt ben total. No has deixat res a la imaginació perquè vinguin a veure-la. Ara les parelles estan... Ah, no estan bé. Estem de parelles. Parella número 1, parella número 2. Grans amics d'ells i grans amics d'elles amb un petit secret que no els direm. No, però és de per riure i de per pensar una miqueta també en les cosetes. Fem gira per tot Catalunya, Sergi. Això també t'anava de preguntar. A Lleida hi anirem. Sí? Això que se'n parli molt i encara no sé quan ho penjaràs, però demà a la tarda encara poden venir allò. No sé si ho penjaràs a temps. 30 d'abril, només m'ha de temps a cap vell. Ja, bueno. Doncs no, això demà no, però la pròxima volo quan veieu Amics Íntims. Patapam. Allà anem. Molt bé. De coll. Quines edats m'has dit que som... Aquí, la gent de quina edat, quin públic recomanaries venir? Doncs normalment, jo he vingut amics d'aquesta quinta una mica allà de la maduresa i em dic, oh, això parla de nosaltres, però avui, per exemple, he vist 4, 5, 7 i 8 parelles de joves que s'ho passaven amb pipa. Suposo que ells pensen, mira, jo sóc el que els hi passa als meus pares, no ho pensen per ells, no?
però la reflexió sobre el sexe i sobre la parella i sobre què es dona i què no es dona no, no té una edat. Jo crec que també els toca. Una edat. També has parlat de l'amistat. Per tant, no, però m'ha agradat veure, m'ha agradat veure parelles joves fortes avui. I moltes agafadetes tota l'obra i tens... Si comencem els problemes, si som amics íntims... Nosaltres no tenim problemes. Ja ho veurem. Molt bé. Doncs moltes gràcies per tot. A mi m'agrada moltíssim l'obra, moltes felicitats. I espero veure-us per tota Catalunya. Molt bé. Gràcies per venir. Una abraçada als teus seguidors. Adéu! Adéu! Adéu!